Les tauletes i els telèfons mòbils són eines que les escoles miren d'introduir a les aules. Poden servir per transformar les assignatures tradicionals i també estudiar d'una altra manera el nostre patrimoni cultural. Per tenir ciutats intel·ligents, també cal formar estudiants que dominin les aplicacions de la tecnologia. Amb aquest esperit va néixer el programa M-Schools, impulsat per Barcelona Capital Mundial del Mòbil i la Generalitat, entre d'altres. La mobile va néixer com una llavor i vam fer un test, oi? Però la voluntat és que sigui un bosc. En la segona temporada d'aquest programa es convida els centres escolars a provar una aplicació per registrar elements del patrimoni cultural català. El Mobile History Map permetrà que nois entre 10 i 16 anys recopilin dades del seu entorn. L'escola i el professor ho validaran i s'acabarà elaborant un contingut amb vocació de servei públic. Un dels objectius de M-Schools, evitar que el mòbil sigui l'enemic del mestre perquè passi a ser una eina d'ajuda. El Mobile History Map preveu involucrar 11.000 alumnes de 300 centres públics i concertats. Avui fa 10 anys que Messi va debutar oficialment amb el Barça. L'argentí està a punt de batre el rècord golejador.